Vols un cicle de teatre en el teu poble? Més instal·lacions per practicar esport? Que canviïn el fanal de la cantonada per un de baix consum? Tu proposa i entre tots ho decidim. Sant Josep organitza els primers pressupostos participatius i tens molt a dir-hi. Entre tots i totes escollirem quines inversions es fan amb 450.000 euros. Ara toca votar. De suen el 15 de desembre, tria entre totes les propostes. Tens tota la informació a participatius.santjosep.org. Junts, fem Sant Josep!